El servei de prelaboral del Grup Alba és un servei social especialitzat que, juntament amb els serveis sanitaris, formatius i laborals, intervé en les persones amb malaltia mental, amb la finalitat de capacitar-les perquè adquireixin les competències necessàries per incrementar el seu nivell d'ocupabilitat i facilitar la seva inserció laboral. El servei de prelaboral es centra en 4 objectius: recuperar, adquirir o potenciar els coneixements per accedir a l'àmbit laboral a través de tallers o una formació concreta, acompanyar les persones ateses en aquest procés a partir també d'un treball terapèutic, adquirir les habilitats i hàbits bàsics de treball per dur a terme correctament una ocupació determinada, generar oportunitats d'ocupació per tal de millorar el desenvolupament personal, social i l'autodeterminació de les persones ateses. Prelaboral va ser una experiència molt enriquidora. Gràcies a Prelaboral ara tinc un puesto de feina i me va ajudar sobretot a adquirir els hàbits que necessitava per trobar un puesto de feina i mantindre'l. Gràcies al Prelaboral és la feina que estic treballant actualment i és l'empenta que em fa que tiri endavant cada dia. M'he agafat aquí, he trobat feina, primer fer un tastet d'oficis i després ja m'he quedat treballant aquí a la bugaderia. La persona compta amb el suport i l'acompanyament personalitzat de professionals especialitzats que li fan seguiment en tot el seu procés i des del servei se li ofereix també diferents activitats adaptades des d'on es treballen diferents competències. Les competències bàsiques, com les TIC, idiomes, estimulació cognitiva i recerca de feina, per poder assolir els requisits bàsics per buscar, accedir i mantenir una feina. Les competències transversals, com el treball en equip, la gestió emocional o la comunicació, amb la finalitat de capacitar la persona per donar resposta a diferents situacions laborals i socials. I les competències tècniques, com els tallers d'oficis i les formacions internes i externes, per tal d'adquirir coneixements teòrics i pràctics específics per desenvolupar una determinada activitat laboral i agafar la seguretat necessària per desenvolupar-se de manera autònoma. A l'associació Alba Prelaboral em van atendre molt bé, em vaig sentir acollit, vaig agafar rutines, amics nous, vaig veure gent que feia coses, activitats, i de mica en mica amb la rutina i tal vaig anar sortint de la crisi que estava. Llavors vaig fer una cosa que es diu tastet d'oficis i després de les pràctiques va veure que ho feia bé i a part d'uns estudis que tinc i voluntat que vaig ficar jo també, em va agafar aquí a manteniment d'edificis. Així doncs, mitjançant un pla individual de rehabilitació i ocupació, aconseguim que la persona recuperi unes rutines, uns hàbits i l'autoestima necessària per passar a l'acció, ja sigui a nivell laboral com a nivell de formació o bé en les decisions que afecten la seva vida i el seu futur.